Aquest vídeo comença amb batalleta. Juny de l'any passat, amb uns amics de la feina organitzem un cap de setmana llarg fora. Ens enxubem 12 persones en un minibús molt mini i sortim de Londres en direcció a un poblet de la costa del país de Gal·les. Són 5 hores de camí des de Londres. A la meitat parem en un supermercat immens per comprar tot el menjar i la beguda per al cap de setmana, ens repartim les tasques i a mi m'encarreguen l'alcohol. Havia de comprar una mica de vi, ginebra, però sobretot cervesa. Agafo un carro i començo a carregar algunes caixes de Stella Artois, una lager belga molt popular que a mi m'agrada, senzilla però bona i que estava bé de preu. Ja arribem al tema. Amb les cerveses carregades em creu les dues úniques persones britàniques del grup d'amics i quan van veure que tenia el carro ple d'Stella, una d'elles diu la frase, pronuncia el concepte. Em diu, hòstia, aquesta cervesa aquí té la fama de wife beater, literalment maltractador de dones. A mi em sonava que algú m'ho havia explicat alguna vegada, però no li havia donat més importància més enllà de l'anècdota. Però se'ls veia realment incòmodes. Aleshores vaig dir, ei, les canvio, agafo una altra marca, cap problema. Em van dir, no pateixis, això és un prejudici nostre, no en teniu cap culpa. Però a l'hora de pagar van veure que ells havien decidit comprar-se una altra marca per beure durant tot el cap de setmana. No van ni tastar l'Stella, purament per la fama de wife beater. Això em va fer pensar que la mala reputació d'aquesta marca de birra, que a altres llocs es considera bona, era molt pitjor del que m'imaginava. Però fins a quin punt està extès aquest estereotip? Poso alguns exemples. L'altre dia, quan vaig començar a llegir sobre el tema, vaig escriure al Google «Per què Stella Artois?» I la primera opció de Google era aquesta, per què està considerada la cervesa dels maltractadors? I fent una ullada ràpida a YouTube està ple de perles com aquesta. You get your vodka, you drink your liter, you drink your Stella and become a white beater. Initial thoughts. For some reason I've got the sudden urge to hit someone, specifically a woman. I don't know if this is common between people who drink Stella. If I had a girlfriend, I'd probably hit her right now. També hi ha el cas d'un supermercat que va ser polèmic perquè tenia un cartell anunciant una oferta de wife beater per referir-se a la Stella i internet està ple d'articles sobre la fama de la marca. La mateixa companyia ha reconegut a la premsa que té un problema d'imatge molt gran al Regne Unit. Però la pregunta del milió és per què? Quan Stella va arribar al mercat britànic, als 80, es presentava com una cervesa refinada. De fet, el seu lema durant 25 anys va ser aquest, Reassuringly Expensive. To reassure vol dir tranquil·litzar, dissipar els dubtes o les pors. O sigui, una cervesa tranquil·litzadorament cara. Una mica com allò del turrón 1880. El turrón más caro del mundo. Però la realitat és que no era cara. De fet, avui segueix sent de les marques més barates. I aquest, que té un preu baix, és un dels dos factors de l'equació. L'altre és el volum d'alcohol. Stella va arribar als pubs i als supermercats britànics amb un 5% de graduació. Hem de tenir en compte que al Regne Unit les cerveses acostumen a tenir menys alcohol. Primer, perquè la tradició de passar hores i hores al pub, engolint una pinta rere una altra, seria impossible si anessis a botllams. I després, perquè la quantitat d'impostos que han de pagar els fabricants de begudes alcohòliques augmenta segons el volum d'alcohol del producte. Per exemple, Carlsberg, que acostuma a tenir un 5% d'alcohol, aquí es ven amb un 3,8%. O la mateixa Estrella d'Am, que a casa té un 5,6% d'alcohol, aquí en té un 4,6%. O sigui, tenim que Stella Artois està entre les cerveses amb més alcohol i també està entre les més barates. Per tant, es va convertir aviat en la cervesa que triava la gent que volia emborratxar-se ràpid i sense gastar gaires diners. I aquí comença l'estereotip. Un consum elevat d'alcohol s'associa amb violència, especialment en aquest país. You want to go out and have a good night. Chances are it'll end in a fight cause you drank Stella. Però anem als números. Segons l'Oficina Nacional d'Estadística del Regne Unit, el 17% dels casos de violència masclista es produeixen sota la influència de l'alcohol. I aquí hi afegirem el factor socioeconòmic. Recordem que l'Stella, a més de tenir més alcohol, és sobretot més barata. Segons un estudi sobre criminalitat de la Home Office, el que aquí seria el Ministeri d'Interior, les dones de famílies amb rendes baixes tenen 3,5 vegades més probabilitats de ser maltractades per la seva parella que les de rendes més altes. Per tant, tenim que intoxicació alcohòlica i rendes baixes són factors que poden jugar un paper en la violència masclista i la graduació i el preu de l'Stella la fan encaixar en aquest escenari. Ara, això vol dir que si veus Stella t'agafen ganes de pallissar la teva parella? Òbviament no. Un maltractador serà un maltractador, begui Stella, ratafia o Moet Chandon.
Si em pregunteu a mi, em sembla un prejudici profundament classista, que estereotipa ja no la marca i per extensió els qui la bevem, sinó que relaciona directament classe baixa i violència masclista. I això passa amb tot el que s'associa als anomenats chaffs, que són la classe baixa treballadora blanca del Regne Unit, el que als Estats Units alguns anomenarien white trash. De fet, algun dia podríem parlar de com n'està arrelat el classisme al Regne Unit. Estela, per cert, fa temps que intenta expulsar-se aquesta fama. Va rebaixar la graduació de 5 a 4,8 i va arribar a contractar una empresa perquè netegés el rastre del que es deia a internet sobre el tema de wife beater. Si el tema us sembla tan interessant com a mi, us recomano que llegiu també sobre el cas de Burberry, una altra marca que es presenta com de luxe i que aquí va acabar associada a hooligans i a bevedors d'Estela. Per cert, he intentat buscar algun producte o marca que a Catalunya tingui una fama similar per fer un paral·lelisme i no se m'ha ocorregut. Si se us acut seria guai que ho poseu als comentaris i així comentem la jugada. Dale a like, suscríbete, etc. Adeu.